Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 20 d'octubre de 2022 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió, aquest espai de tertúlia i comentari amb els periodistes que conformen la nostra redacció i amb d'altres col·laboradors. Avui saludem Glòria Barrete, Jordi Llisterri, Roger Vilaclara i també Anna Robert. Com anem? Hola, bon dia, gràcies per convidar-me. Hola. Hola. Bon dia. Salutacions a Tarragona, eh? Avui això. Hem fet connexions aquí descentralitzades. Pel territori. Ara, si fos ma mare, diré, quin temps fa a Tarragona? Doncs està núvol. Sembla que hagi de ploure. Molt bé, Anna, no t'hem convidat per això, perquè ens facis aquí l'actualitat del temps, sinó que aquesta setmana publiquem un article en el que una mica es fa la pauta i s'explica com esbrinar el dia que han batejat algú, no? Quan t'han batejat el dia i el lloc, també. Doncs sí, sembla una cosa força òbvia, però no tothom... Primer, la data de quan ens van batejar, no? No tothom la coneix. I jo ara també us posaria una mica a prova i us faria aquesta pregunta. Vosaltres sabeu el dia que us van batejar? Ara ens ha pillat, eh? Jo ara just això. Ho sabia, no sé què, però ho sabia. Quan m'anaves dient, dic, ens va portant cap aquí. Tan. Home, jo llegint l'article ja ho vaig pensar, que el primer que vaig pensar va ser, ostres, necessito seguir aquestes pautes, vull dir... Perquè realment no ho sé. T'has documentat o no? I el dia de la primera comunió no compensa? No, no val, hauria de ser. No val. No. Doncs potser l'objectiu d'aquest article també pot ser això, no? D'esbrinar, o per la nostra edat és relativament senzill, perquè un dels primers passos seria doncs, preguntar-ho a familiars, no? A pares, a avis, i aquest seria, ens podria orientar. I a mi, precisament, va ser aquesta audiència de Papa Francesc, amb què començo l'article, que em va doncs, motivar a esbrinar la data, perquè dic, ara no pot ser que no sàpigues, amb tot el que, amb l'aplicació que tens a la parròquia, amb tot el que fas, que no sàpigues el dia que et van batejar, no? I mira, va ser preguntant als pares que ràpidament ho vaig saber, per tant... I va ser un dia també molt bonic, perquè va ser el dia de la Immaculada, el 8 de desembre de 1985, per tant, dic, mira, me'n recordaré sempre. I, doncs, per tant, això, no? Aquesta motivació de Papa Francesc que ens convida a dir, sabem el dia del nostre aniversari, ho celebrem cada any, de fet, amb grans festes, però no sabem un dia, doncs, principal o un dia molt important, que és l'inici de la nostra vida cristiana, no? Per tant, doncs, convidar a que la gent també pugui esbrinar-ho. I, la intríngulis aquí quina és, Anna, per això? Digue'm. Quina és la intríngulis? És a dir, dificultats que hi ha a l'hora de saber aquesta data? Doncs, preguntant a pares i qui tingui, no? Pares, avis, familiars més propers, es pot saber, però clar, si tirem anys enrere, potser parlem dels nostres besavis o més enrere, doncs, hi ha gent que ha anat tombant, per exemple, de pobles o ciutats, hi ha gent que s'ha anat movent i, per tant, no és fàcil. Quan saps el lloc on vas néixer, és possible que sigui el mateix lloc on et van batejar. Sobretot anys enrere, que quan potser et batejaven dies després o setmanes després. Què passa? Que ens podem trobar en un poble que sigui molt fàcil perquè hi ha una única parròquia, però ens podem trobar en ciutats més grans on hi hagin moltes parròquies, no? Posem el cas de Barcelona. Llavors, què passa? Que el fet que no saber on t'has batejat, has d'anar parròquia per parròquia preguntant. Perquè no hi ha un formulari que tu puguis entrar el teu nom i et retorni una data, no? No hi ha un cercador de baptismes. Hi ha iniciatives com la que situa l'article, per exemple, Eclesia en Red, que no deixa de ser una empresa privada, i que hi ha bisbats o parròquies que s'estan sumant. Va sorgir l'any 2010, està present en molts països. Per exemple, cap bisbat de Catalunya hi és present, alguna parròquia sí. I ells sí que ofereixen, és com un sistema informàtic en què pots centralitzar tota la informació, tant sigui econòmica, administrativa o sacramental de les parròquies. I d'aquesta manera, si un bisbat s'assumés i les parròquies també s'assumessin, què passa? Que jo, anant al bisbat, podria dir el meu nom i podria dir la data de naixement per tenir una data orientativa,
i ells buscant podrien saber en quina parròquia d'aquell bisbat he estat batejada. Què passa? Que, clar, si un bisbat o una parròquia no s'hi suma amb aquest projecte, és impossible saber-ho. Uh-huh. I també, a part de l'Eglésia en Red, que és una iniciativa privada, hi ha també altres bisbats que estan, com Bilbao, que també l'anomeno aquí, que estan, doncs, començant, no?, amb un sistema de gestió parroquial, que se'n diu un ERP parroquial, que si entreu a la pàgina web del bisbat es pot trobar fàcilment perquè ho expliquen en vídeos, doncs, pas a pas, com endinsar-se en aquest projecte, tot i que la qüestió sacramental i pastoral encara ho tenen com en una segona fase. Encara estan amb la qüestió econòmica, per tant, ho estan implementant a poc a poc. Per tant, Anna, perdona, entenc que això serviria de la gent que es bategi en el moment que s'implanta això en endavant. No pels que ja ens hem batejat fa 20, 30, 40 o 60 anys. Bueno, suposo que, clar, la qüestió és d'aquest moment cap endavant, però un cop s'estigui implementant, es pot començar a tirar enrere. És a dir, anar digitalitzant a poc a poc els llibres sacramentals de la parròquia. Perquè, clar, quin sentit té? El sentit té, doncs, que si algú et ve a demanar aquesta informació, ràpidament puguis accedir a l'ordinador. Aquests llibres, algun dia, pel motiu que sigui, poden desaparèixer. Imagineu, jo què sé, un incendi en una parròquia, es pot passar qualsevol cosa. Mm-hmm. Això, clar, que implica? Ai, perdona. Implica, doncs, clar, és molta feina. I el noi que em comentava, el d'Eglésia en Red, amb qui vaig parlar, el responsable d'això, em deia que, sobretot, on està tenint més seguiment és en els països de l'Amèrica Llatina. Per què? Perquè els preveres, els preveres que hi van davant, o rectors, tenen una edat, són més joves que aquí. Llavors, trobem que hi ha més seguiment allà que aquí. Clar, si aquí hi ha un rector d'una parròquia que té uns 80 anys, que no està molt avesat en el tema informàtic, costarà molt que hi entri. Per molt que tingui algun ajudant, algun col·laborador, tot costa molt. Mm-hmm. I ja veiem també que el nivell tecnològic o el nivell de les noves tecnologies no... Bueno, va lligat, no?, una cosa amb l'altra. Sumar-se amb aquest projecte va lligat amb el domini d'aquestes tecnologies i no sempre és fàcil trobar gent a les parròquies que pugui... Bueno. Mm-hmm. Glòria. I volia posar una mica en context perquè penso que és bonic tirar una mica enrere de com sorgeix la peça de l'Anna i és si recordeu els companys de la redacció que ens va arribar la petició per correu electrònic d'una persona que ens demanava justament això, com puc saber on m'he batejat, no? I vam dir, clar, nosaltres, bé, primer que som un mitjà de comunicació, no tenim aquesta resposta, però va sorgir així i la Laura va dir, per què no demanem una peça en context? I va sorgir aquesta peça de l'Anna, que ha fet molt bé, i que penso que no és la primera vegada que ens demanen, potser no a nosaltres, sinó que això que explicava l'Anna, de saber, a part de... És bonic, doncs jo crec que és útil, perquè hi ha moltíssima gent que, si penseu, està absolutament capficada en això de tirar enrere el seu arbre genealògic, i hi ha gent amb una certa edat que inclús li fa gràcia anar estirant dels fils enrere. Llavors, clar, una de les primeres coses que has de fer és al final on van batejar els meus pares, els meus avis, els meus besavis. Vull dir, vas creant com una xarxa familiar i te n'adones d'això. Però el que diu l'Anna, clar, és que un incendi, els corcs, les humitats... De fet, jo crec que tenim exemples a casa nostra d'incendis a parròquies o arxius i que si no es digitalitzen, allò ja no hi serà. Jordi, digues. No, que també és veritat que com que a partir de l'baptisme, on hi ha aquestes dades, la pots necessitar bé per altres sacraments com el casament o la comunió. Em sembla que també te'l demanen. Sí, però la comunió també. Sembla que te'l demanen també, no? Per confirmació. Per confirmació. No, i per comunió. Per comunió també es demana. Sí, segur. Clar, però quan tothom feia la primera comunió o gairebé tothom es confirmava i la majoria de gent es casava per l'Església, amb un període relativament curt entre el naixement i el sacrament aquest, doncs era més fàcil que hi hagués una memòria històrica. En aquí el més clar és el primer que deies tu, Anna, els pares, doncs, si et vam batejar allà, vés allà a la parròquia i tal. Però és veritat que jo he hagut de fer aquest periple d'anar exactament a trobar un lloc on va ser batejat. I encara, en el meu cas, vaig tenir la sort que era una agrupació arxiprestal on ho tenien centralitzat.
i a través del despatx de l'arxiprestat, de qualsevol parròquia de l'arxiprestat, hi havia una persona més de caire administratiu, per dir-ho així, doncs que et solucionava aquest tema. Però depèn de com has d'anar a perseguir el lector, a veure a quina hora hi és, i si ho té, que ho busqui, que ho trobi, tot això. Clar, ara com... Si ja no fas aquest tràmit posterior, doncs clar, poden passar molts anys sense tenir cap mena de memòria ni document de realment on t'has batejat. Exacte. I també hi ha una altra cosa que aquí a l'article, perquè ho he sabut després, que gent et va, no, doncs, comentant coses, hi ha una altra història que es diu entaulament. És a dir, què passa si jo tinc una fotografia a casa que m'han batejat fa 50 anys, però no ho trobo enlloc, a cap parròquia, hi ha testimonis, doncs jo puc anar al bisbat amb aquests testimonis, ja és un entaulament que es diu, es fa com una mena de certificat, que et diuen, doncs, aquesta persona va ser batejada, perquè quedi constància, perquè pot ser que no aparegui en cap llibre sacramental. O sigui, perdona, Anna, que tu dius, jo sóc aquesta persona de la foto, aquesta nena petita d'aquí, amb testimonis, jo, no? Sí. Suposo que són casos excepcionals, són casos molt... Els primers muntatges fotogràfics, ja m'imagino. Això, no existeix. Que en casos que ha passat, per qualsevol motiu, en aquell moment no es va apuntar amb el llibre sacramental o no es va inscriure, llavors existeix aquest... Val, perquè hi ha una altra pregunta que ens estem fent tots, i ara que no ens sent ningú, Anna... La foto de l'article? Ets tu? No, no sóc jo. És una miqueta antiga, és més antiga. És una foto familiar. Sí, 1985, no, la foto no. Hi havia color, ja. Una miqueta més antiga. És una mica sèpia, no, aquesta? Sí. Molt bé, de mi no em fitxeu per temes documentals i arxiu, que no l'encertaria. Jordi. No, jo tinc un comentari que quan vam parlar d'aquest tema i ahir llegim-ho, clar, una mica el punt de partida és, home, com pot ser que l'Església això no ho tingui més ben organitzat? També perquè estem molt acostumats a que estem escanejats digitalment. És a dir, tu dones 5 euros a Càritas i al cap de 5 minuts la gent ja ho sap, i et surt la declaració de renta. Escolta, com ho saben? Doncs se sap tot. Si treballeu amb identitats digitals o tràmits amb l'administració o tot això, ara et surt que coses que ja no te'n recordes que has fet. Ostres, aquell dia vaig demanar allò i vaig fer aquest tràmit i allà queda registrat. Clar, estem molt acostumats a això. Llavors ens crida l'atenció que l'Església doncs, no hagi arribat a aquest nivell. O dels que tenim targetes de fidelitats de supermercats o d'això, que també sabem tot el que has comprat durant els últims 10 anys. Però després de llegir l'article i donant-hi dues voltes, dic, doncs mira, tampoc està tan malament que això de l'Església sigui un lloc on quedem una mica alliberats d'aquest tema. Vols dir que no fiscalitza l'Església? Sí, ja sé que m'esteu mirant amb mala cara, com vam dir, home, ara vols tornar enrere. No, però que també, com que... Perdona, Jordi, però tu ets el que vas engegar el projecte de Catalunya Religió en Paper, és a dir, vam néixer el digital. Exacte, jo sempre ja... Una mica anacrònic tot plegat, no? Tornant sempre enrere. Però també perquè, clar, que l'administració no trobi un paper teu d'un tràmit, llavors sí que posaríem el crit al cel. Bueno, ara, un altre exemple, tot el que és el tema mèdic i de receptes i tot això, et surt el teu historial clínic, et surt qualsevol cosa que has fet amb la Seguretat Social dels últims anys. Però que amb un tema que no hi ha, diguem, una obligació administrativa o que té un valor més espiritual o sentimental o menys burocràtic, que també no estigui tan allò indexat en un ordinador, doncs vaig pensar, mira, potser és un lloc on valdria la pena preservar una mica això. I acabo de contradir tot el que vaig dir a les reunions de redacció durant els últims setmanes que hem parlat aquest tema. Glòria. No, jo tinc un apunt. Sí que el cert romanticisme el puc entendre perquè... Però és veritat que jo crec que una cosa no treu l'altra. És a dir, podrien tenir en un cercador el que deia l'Anna, no? On m'he batejat, jo ho trobo, i si vaig a buscar la partida del baptisme, doncs hi vaig presencialment i mira, doncs el romanticisme també et fa que de vegades els rectors que hi són, encara hi són, o sigui, els que t'han batejat, no? Diu, mira, i quina gràcia, perquè me'n recordo vostè, el vaig fer jo, no sé. Aquest tipus de romanticisme l'entenem. Ara, jo sóc partidària de la digitalització també per una qüestió pràctica que deia l'Anna, és que això on quedarà?
I no m'imagino una mudança de carpetes, no? De parròquia a parròquia i de soterrani en soterrani, perquè allò pot ser un desastre. Bueno, també podem fer l'entaulament, fer un muntatge i dir que hem batejat aquí, però clar, potser l'objectiu no era aquest. Sempre hi ha una trampa. Una època, quan era molt jove i vaig fer pràctiques al Bisbat, havia vist venir, en aquest cas una vegada, però em van dir que en passava de tant en tant, venir una persona amb una fotografia del seu bateig per veure si algú sabia qui era un mossèn que l'estava batejant, i hi havia allà un mossèn molt gran que els coneixia la majoria, i llavors deduint un mossèn podies acabar deduint on t'havien batejat, podies acabar deduint que si anaves a aquella parròquia potser allà trobaves el registre més o menys per bany, etc etc. Bueno, també que les coses s'abreves d'aquesta manera i no perquè un registre informàtic t'ho diu, doncs també ve trobar el seu valor. Sí, sí, tota la raó, en això sí. El romanticisme, clar, però això va lligat a tenir temps, eh? Jo ara no he vist compatible això amb la vida juvenil. I els horaris, també. Els horaris, clar. Els horaris, el Bisbat, els horaris. Sí. Aquell despatx parroquial d'una hora a la setmana, no? Que a veure si certes o no. Molt bé, doncs, qui vulgui saber quin dia el van batejar, que passi per Catalunya Religió, es llegeixi aquest fantàstic article de l'Anna Robert. No tenim el registre. Nosaltres no tenim el registre, no els tenim controlats, tranquils. Que truqui a la Laura, aquí. I a l'Anna. A mi no m'atabaleu. Molt bé, escolteu, si us sembla, fem una ullada als més llegits. Roger? Doncs sí, aquesta setmana, en primer lloc, tenim la notícia que Carles Armengol és el nou director general d'Afers Religiosos, com a article més llegit de la setmana. En segon lloc, hi tenim la notícia en què explicàvem que l'Església presenta els resultats de l'enquesta sinodal a 500 persones en situació de pobresa. En tercer lloc, hi tenim aquest article del que ara parlàvem sobre el bateig. En quart lloc, hi tenim la crònica de la tribuna Joan Carrera que es va fer la setmana passada amb l'arquebisbe de Lima. I en cinquè lloc, hi tenim un article sobre la pastoral universitària blanquerna. Comencem, doncs, amb nou director de la Direcció General d'Afers Religiosos, Carles Armengol. I, ostres, són mandats molt curts, aquests. Són mandats molt curts. Felicitats, l'enhorabona des d'aquí també per aquest nou repte que assumeix. El Carles Armengol ve de l'àmbit de la pedagogia, havia estat molts anys també a l'escola cristiana i ha passat per una pila de llocs. Ja formava part com a tècnic de la direcció general des de fa un temps i compromès amb diverses causes, dins del món d'Església, president de la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat, ha tingut un peu en diferents grups, no?, de defensa dels drets humans i amb Justícia i Pau, i etc. Com ho valoreu? Comentaris? Jordi? No, hi ha una cosa que em sembla que alguna vegada hem comentat, crec que amb motiu de l'últim relleu, que és que potser és de les direccions generals en què hi ha més continuïtat amb la política. És a dir, que els canvis que hi ha hagut, estem parlant d'una direcció general, en aquell moment secretaria creada l'any 2000, és a dir, fa 22 anys, i els canvis que hi ha hagut, si ara no ho vaig comptar malament, però aquest és el vuitè director general que hi ha, han estat molt vinculats, doncs, a mirar que canvia un govern, que hi ha un canvi de majories, que amb tot el desastre que ha passat ara amb el govern, tot això, i ha provocat un canvi. Ara, el perfil de persones que van anar portant han tingut una continuïtat en el sentit, doncs, de, jo potser diria dos eixos. Un, la valorització pública de l'aportació positiva que pot fer, que fa i pot fer el fet religiós o les comunitats religioses o la societat, i l'atenció, doncs, a les diverses confessions que hi ha a Catalunya, que en alguns casos, doncs, poden tenir altres canals d'interlocució més temàtics. Estic pensant, per exemple, doncs, les escoles cristianes, diguem, la relació que tenen habitual és amb ensenyament, no? Però hi ha altres aspectes que poden ser més transversals i que demanen, doncs, un punt d'interlocució amb l'administració, que crec que és una de les funcions principals de la direcció general. En aquest cas, amb el Carles Armengol, a més, es compleix una altra cosa, que en altres casos, en altres nomenaments s'ha complert,
que són persones que provenen molt de la pròpia vida de l'activitat religiosa a Catalunya, no són extraterrestres que aterren a tractar això i l'endemà estan, avui estan fent això i l'endemà estan al Departament d'Agricultura, sinó que són gent que venen d'aquest món i, per tant, doncs, que fàcilment se situen i tenen el coneixement de l'interlocució de qui tenen a davant. Mm-hmm. Per tant, una bona notícia. És a dir, no, sí, dels perfils de gent doncs, que podrien haver rebut aquest encàrrec, evidentment el Carles jo crec que és una de les persones que estaria en el top 10 i més amb els últims anys que més ha estat dintre la direcció general com a tècnic, cosa que al final que tot queda a casa i és una mateixa promoció d'una persona que està treballant en aquest àmbit i que l'endemà de ser nomenat no havien d'explicar res, sinó que si ho van nomenar dimarts, el dimarts a la tarda ja estava treballant perquè ja sabia el que s'havia de fer. Molt bé, Glòria. Mira, jo volia afegir un element que, clar, al final és subjectiu absolutament, però penso que també ja és una tònica habitual amb els mitjans de comunicació, que és mirar les xarxes socials, no?, quan passa això. I el que va molt en línia del que acaba de dir el Jordi, quan hi ha un nou nomenament, un càrrec, en aquest cas polític, doncs veure com reacciona l'entorn, no?, o el sector en aquest moment. I amb el Carles és curiós que és d'aquests noms que no dius, ui, primer, qui és aquesta persona? Segon, com és això, no? O sigui, no ens ha sobtat, o almenys parlo per mi, no sobta un nom així, i jo crec que les comunitats religioses tampoc, que també és un punt on treballen, no? No és allò de, no diem, que una persona que ve de fora del món del fet religiós no pugui fer aquesta tasca, que jo crec que s'ha demostrat que sí, però clar, tot és molt més ràpid. És a dir, al final les comunitats religioses el que necessiten és un interlocutor on el que explicava el Jordi. No li hagis d'explicar què som, no? O per què inclús el fet religiós és important. Doncs ja aquest concepte crec que ho compleix sobradament i el fet això de que sigui com un membre de la casa, jo crec que és una continuïtat que almenys dona entitat a fer religiosos aquest departament. I alhora, doncs, afegir, no?, també que hagi traspassat les competències d'on penja a presidència de nou, penso que és un gran encert, perquè crec que la resta no vam entendre gaire bé com és que penjava de justícia. Pot ser les intríngulis polítiques, però no tenia gaire sentit. Inclús era com car de canó de certes polèmiques i de bromes, no? Vull dir, l'única excusa era, no?, la interlocució amb o sigui, la part d'assistència, d'atenció religiosa dins de presons. Clar, però tampoc s'entendria. Però, aquest salut, argument hauria d'estar sanitat, també. Sí, bé, podria estar... Exacte. No, l'exemple que poses, Laura, és una prova més de la transversalitat que té una direcció general d'aquesta temàtica. De fet, els governs sempre van reestructurant competències, però al voltant de presidència sempre hi ha hagut la direcció general de l'esport. Una mica perquè on ho poses l'esport, no? A cultura, sí, també ho pots posar a cultura o educació o a salut, però una mica afecta sí, tot i normalment ha de pes de presidència. Una dimensió transversal. Sí que jo penso, i ara vaig més concretament a la figura del Carles Armengol, que si pot aportar alguna cosa, és en un dels àmbits també que treballa bé la direcció general, és la formació a nivell de, per exemple, de cos de treballadors públics, no?, ajuntaments, tota aquesta dimensió de transferència d'un coneixement d'una realitat que si no la coneixes no la pots atendre o pots equivocar molt, no? I està molt atents aquí, ell que ve de l'àmbit de la pedagogia, no?, i de la... sigui escola, però que també pot ser formació d'adults, no? I tota aquesta part crec que la pot cuidar bé i és important que es cuidi perquè al final si tens la gent, no?, això amb un coneixement de la realitat religiosa, doncs sempre pots fer molta prevenció a molts nivells, no? Hi ha un últim factor del Carles, que evidentment el Carles Armengol prové del món catòlic, és conegut i notori per tothom, fins ara era el president de la Lliga Espiritual de la Mare de Montserrat, però els temes que ha portat els últims anys especialment
parlo de tot l'àmbit que treballa molt de la, que seria la conversió ecològica, que és un tema molt transversal i molt, en aquest cas, molt ecumènic, però també, evidentment, afecta fins i tot ja no només a les religions, sinó va més enllà de l'àmbit religiós. I, d'altra banda, també, els últims anys, ell, per la seva tasca com a tècnic, també ha tingut molt contacte amb les comunitats, amb totes les confessions en general, però en particular amb una de les més importants, que és la comunitat musulmana. I per tant, tot el tema de que li podia quedar més lluny per tradició personal de l'islam, doncs ho coneix, i els interlocutors que hi ha en aquest moment en aquest àmbit també el tenen com un personatge reconegut i conegut. I això també ajuda molt a fer aquest encàrrec que ara tindrà. Molt bé, més comentaris. No havia contestat ningú per quants mesos, però això és una altra... Entraria ja en una tertúlia política que no farem. Sí, no tenim la bola. Més coses, comentaris, no? Saltem, canviem de tema. D'aquesta llista que repassava el Roger, també ha esmentat doncs, la presentació d'un informe, aquesta enquesta que s'ha fet, no sé si dir en paral·lel o com a una eina més del sínode que s'està organitzant a nivell internacional, i que ha posat el focus en persones que estan en situació de pobresa, no? Amb la intenció quina? D'unir la teologia, que la teologia que es fa, no? Tot allò que diríem que és pensament, acadèmia o aprofundir la vivència de la fe, es faci arrelada a les realitats de marginació i, no? I perifèries, no? I en aquest informe que es va presentar a la parròquia de Santa Ana de Barcelona, a l'Hospital de Campanya, es va fer en el marc d'una trobada d'hospitals de campanya de tot el món també, per tant estava com molt ben contextualitzat. Ja, jo sí que voldria assenyalar de la crònica que ens ha fet la Lucía Montovio que al final tot aquest és una feina d'escolta, és a dir, aquí no sé si cal arribar a algunes grans conclusions, segurament és interessant de recuperar el document que tenia una pila de pàgines, no? I veure el què, però ja hi ha aquesta part de dir no hi ha persones més sàvies que d'altres, no? Aquí hi ha un punt d'experiència i de vivència que és important de recollir i aquest treball l'ha fet. I a Catalunya concretament, bueno, de fet en tota la zona, si no m'equivoco, del Mediterrani, la persona responsable de promoure i dinamitzar tot això ha estat la monja benedictina Teresa Forcades, que, com sabeu, també té un projecte de formació teològica des del monestir de Sant Benet de Montserrat, un projecte internacional que es fa en formació online amb gent de tot el món. I bé, han aconseguit testimonis a partir d'entitats d'església que estan treballant en contextos de marginació, des del lloc de la dona, que treballen amb dones que treballen amb prostitució o Acció Social de Càritas, no? A Càritas Barcelona i d'altres entitats, eh? Però bé, aquí hi ha el material, suposo que s'ha d'explorar. Sí. Roger? Sí, jo d'aquesta presentació, la veritat és que em vaig quedar molt i penso que és algú destacable, no? També llegint la crònica de la Lucía i mirant-me també l'acte, que el podeu recuperar a l'article, que està en vídeo, diguéssim. Una mica el vídeo molt ben fet, per cert. Sí, molt, molt ben realitzat. Una mica la idea que deia la Teresa Forcades, que deia que amb aquest document, amb aquest informe que presentaven, el papa volia fer arribar la veu dels pobres al sínode de 2023 i ella explicava una mica que el que se li havia transmès és que amb el sínode, doncs, com que hi havia tantes fases d'aquesta part de parròquies, després de les diòcesis, etc., que això també suposava en part uns certs filtres i que amb aquesta investigació era la manera doncs, que el papa s'assegurava que la veu dels pobres arribés al sínode. I bé, em vaig quedar sobretot amb aquesta idea, més enllà de les conclusions o del que pugui succeir després, diguéssim, no? Penso que és interessant com aquesta visió del papa i que també penso que estaria bé que es pogués ampliar altres col·lectius, en veritat. Anna? No, suposo també que van en aquesta línia del papa francès, no? Ell que sempre ha repetit aquesta idea d'una església pobra i per als pobres, aquest lema, i de fet també suposo que hi ha molt de camí a recórrer i també aquesta idea d'allargar-ho un any més, no? Que ha anunciat que el sínode s'allargarà fins l'any 2024, per tant,
no és una cosa que s'hagi d'acabar l'any vinent, sinó que bueno, ja ho hem vist amb les diòcesis, amb tot el treball de les parròquies. És un treball de fons i que, bueno, que no arribarem, suposo, a grans conclusions, però que servirà per aquest projecte d'església que tindrem en aquests propers anys, no? Per tant, bueno, donar veu a tothom, que és aquest l'objectiu principal del sínode. Mm-hmm. Glòria. Mira, jo dues coses. Una, la que acaba de dir l'Anna. Penso que és, bueno, no el gran repte, però la gran sorpresa, no? L'Església sempre s'ha pitllat de rigidesa en molts moments, tot és molt documental, tot té un calendari com molt feixuc, i clar, quan et diuen, no, que el sínode, doncs, miri, l'objectiu ho allargarem un any més perquè aquí hi ha molt camp per córrer. Clar, et quedes com dient, ui, que això es podia fer? Doncs miri, sí perquè és necessari, no? I l'altre element que destaca, jo diria que és a la crònica de la Lucía d'aquest acte, em sembla que ho va dir la Vicky Molins, ella ho agafa com a declaració, quan diu que amb els pobres que ella hi parla, sovint, doncs allà hi veu a Déu, no? I que parlen d'una relació tu a tu amb Déu. I això m'ha fet recordar, quan ho vaig llegir, vaig dir, jo recordo una vegada una conversa entre gent molt diversa que parlava de com es veia l'Església, no? I recordo molt una senyora gran que deia a la pròpia parròquia, mirin, jo és que no hi entenc de grans teologies, és a dir, jo ara no recordo el nom de l'encíclica, ni si el papa tal va fer aquell document, ni la bulla no sé què, ni recordo com es diu el cardenal de tal, però el que sí sé és que quan tinc un problema, doncs poso una espelma perquè a mi em fa sentir molt bé i necessito demanar a Déu doncs, que m'ajudi. I també alhora doncs, dono gràcies si me n'adono que alguna cosa a la meva vida ha funcionat. Clar, dius, això quina teologia és? És a dir, en quina encíclica apareix? En quina homilia hi és? Doncs és aquesta teologia popular que diríem, jo crec que el Papa ha demostrat sobradament que la vol implicar constantment i dir l'Església és això, parlar amb Déu és això també. I no hem d'oblidar que, més enllà dels actes teològics i doncs, acadèmics que s'han de fer, doncs hi ha tot una vessant on els pobres hi tenen molt a dir i on la gent popular hi té molt a dir i on la gent que no, potser no té un gran nivell d'estudis teològics també hi pot dir i que jo crec que s'està demostrant. I amb aquest acte em va recordar això. És a dir, la quantitat de gent que potser no et sabrà replicar quina encíclica és, però sí que quan et parlen de la vivència de Déu ens donen a tots mil voltes, això està claríssim. Bueno, és allò de el que has amagat als savis, als poderosos, ho has revelat als humils, no? És això. Exacte. Veus? Això és que tenim un savi teològic. No, si t'ha fet, jo crec que de que haver citat aquest versicle d'Evangeli de la manera més incorrecta, perquè la meva memòria és molt prima, però la idea és aquesta. Sí, sí. Fantàstic, doncs queda aquí tot aquest treball que, com sempre, podeu recuperar al web. No sé si, Glòria, ens pots fer 5 cèntims molt ràpids d'aquesta peça que també publiquem, entrevista amb en Jordi Sánchez per parlar de la pastoral de Blanquerna. Ara he pensat ràpid i jo, i sintetitzar no és gaire... Però ho intentaré. No, em quedo amb la idea d'una cosa que em va explicar, que era al principi de l'entrevista, em va dir, és molt difícil que jo et concreti què fem de pastoral a Blanquerna. Vaig pensar, home, comencem malament, no? Sí, i li vaig dir, home, però teniu un document amb tot d'activitats. I llavors, rascant una mica el diàleg, va sortir la idea principal, i és que a Blanquerna tot és pastoral, i aquesta idea és complicada d'exercir, no? I jo crec que l'Anna també ens pot aportar aquí la pastoral amb joves, és a dir, ell va dir, és molt difícil fer pastoral a tot arreu, però amb joves, doncs clar, és un context on cada vegada els inputs són tan grans que sembla que hagis de fer. I una cosa que em quedo i remarco, a part de que llegiu, sisplau, l'article que és molt interessant del que fan, és que s'han de provar coses. S'han d'escoltar joves, s'han de provar coses. Algunes no funcionaran, segur, però algunes altres sí. I dius, bueno, oblidem-nos dels números ja i si el número que surt és un, benvingut sigui, no? Doncs això és que ha funcionat. Anna, tu què en penses de la pastoral amb joves? El que dius exactament és, jo crec que la paraula que més he sentit dir o que m'han dit o que hem repetit amb la pastoral en joves és sembrar, perquè veiem que els números...
no funcionen. Sembrar, fer, tenir esperança i ja està. I veus que, bueno, que van passant, no? Que tens joves que portes 20 anys fent pastoral de joventut i que en queda un, dos, que han provat nous formats, que hem provat llucats, que hem provat talfa, que hem provat de tot. Bueno, que els hi fa bé? Sí. Després, què queda? Doncs creiem que sí, que en el cor d'aquests joves hi queda alguna cosa, no? Però, bueno, el seu compromís o la seva continuïtat no té res a veure. I també, doncs, són edats complicades perquè molts en marxen a estudiar fora. Bueno, són circumstàncies que després, quan, no sé, quan tinguin una certa edat, potser recordaran o potser s'aproparan o qui sap, no? Això només Déu ho sap, però, bueno, sembrem. Això és important. Els agricultors de l'Església són els de pastoral de joves. Una mica. Jordi. No, també afegir breument una reflexió de context, en el sentit de que les institucions educatives, sanitàries, d'altres de serveis, diguem, que tradicionalment ha fet l'Església, en un moment es plantejaven més com una qüestió de suplència, és a dir, el que no feia l'Estat o que no feia la societat civil, doncs ho feia l'Església, i ara potser això està més en qüestió. Ara, l'exemple de Blanquerna, com tantes altres activitats que està fent l'Església a Catalunya, som l'espai que queden de pont amb altres. Això ho deia una mica en aquesta línia, una entrevista que li feien com de comiat al Salvador Pié, que va ser el president de la Fundació Blanquerna durant 40 anys, i deia això, diu, bueno, al final Blanquerna és la manera d'arribar a gent que sense aquest instrument no hi arribaríem. I em va venir el que diu l'Anna, diu, llavors, doncs, bueno, sembres i pot ser que t'escoltin, o prediques i pot ser que t'escoltin o que no t'escoltin. I que de fons, per això també demana, que és molt la línia que també dibuixava el Jordi Sánchez a l'article que feia la Glòria, del final, tu que fas és una proposta. I una proposta, doncs, com tothom sap, una proposta no és una imposició ni una ordre, és una proposta, com el seu nom indica. Per tant, tu proposes i a partir d'aquí, doncs, cadascú és lliure de triar i de fer el seu camí, i que òbviament no depèn únicament del que passi en aquest cas en un entorn universitari, sinó que l'entorn que, doncs, pot acabar condicionant o conduint el jove cap a una determinada experiència és molt més ampli que l'universitari. Però en tot cas, si no ho ha trobat enlloc més, doncs que en l'entorn universitari li pugui arribar aquesta proposta i ho pugui com a mínim conèixer i, per tant, després poder optar. M'ha agradat això que has dit de que anem predicant, però tu prediques i no saps si t'escolten. Una mica com el que fem aquí a la rebotiga. Sí, una mica com passa la rebotiga. Però no sabem si t'escolten. Escolteu, no, anem tancant la secció. Gràcies per aquesta estona, Anna. Ha estat un plaer comptar amb tu avui. Esperem que puguis repetir aviat. Segur que sí, contenta. Gràcies, Roger Vilaclara, Jordi Llisterri, Glòria Barret, i s'acomiada també un servidora, Laura Mort. Fins aviat. A veure. Adéu. Adéu. Catalunya Religió.